dia és interpel·lació al Govern sobre llengua i poder, presentada pel grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Per exposar-la té la paraula la senyora Mireia Boia. Bon dia a tutti. Avui hem entenut repetidament en aquest Parlament que castellà és víctima de la immersió lingüística, que ell era llengua que ell perseguida en aquest país, en un. En la interpel·lació d'avui, ell justament entra que el discurs per a normalització de les llengües catalana i occitana no quede jamés més segrestat pel discurs victimista de que el castellà era llengua perseguida en aquest país. Ell ua mentida. Assajarem d'explicar el per què. Un doble objectiu en avui. Per un costat, explicar per què les llengües en perill en casa nostra són el català i l'occità, que són les dues llengües pròpies nacionals, que són objecte de continuades agressions, de vulneració de drets lingüístics, són les llengües descartades per els estats-nacions centralistes espanyol i francès, i abans hi ha una dada en les mans de la llei d'Europa, la Carta de Llengües Minoritàries, Carta Europea de Llengües Minoritàries, signada també per l'estat espanyol i que s'incomplís reiteradament. Reiteradament. El segon objectiu avui és també evidenciar que el govern català no és prou per les llengües catalana i occitana. Ell també culpa d'aquest govern que el català i l'occità no siguin en una situació de normalització. Volem ser proactius també. Per un costat, revertir la minorització, eliminar la substitució de català i occità per part de castellà, i quan parlam de minorització, caram, tots estem denunciant que hi ha un poder dels diferents, un poder que l'oprimís, que situa en una posició de feblesa a d'aquestes dues llengües. Treballar institucionalment per aconseguir que s'assumisca socialment la necessitat de català i de l'occità en els seus respectius territoris, llengua comuna, una llengua general de relació social. Aquest és el nostre objectiu, que sigui llengua de prestigi. Ara no en són, no és la llengua de prestigi el català ni l'occità en la Val d'Aran. I quan demanarem que el govern sigui proactiu, hem justament d'empoderar el català i l'occità i els catalanoparlants i els occitanoparlants que puguen uns a aquesta minorització. Avui hem la sensació, conseller, que la política lingüística no és una prioritat en aquest govern. Són que cal campar les retallades de 2011 i el poc que s'ha recuperat en l'actual pressupost. 37,4 milions en actuacions de foment de l'ús del català, quan en 2011 eren 94,4. 37,94. I la llengua és el 0,16% del pressupost. I després parlam d'identitat nacional, parlam de foment, s'ha de cercar que sigui una llengua comuna, que sigui en bon estat, 0,16% del pressupost. Le negam la centralitat que hauria d'haver en aquest govern. L'objectiu ha d'ésser convertir la política lingüística en un àmbit transversal de govern, de centralitat, de prestigi. Un dels dèficits més importants que arrossega la política lingüística actual és que no hi ha un organisme que coordini les accions de totes les conselleries en aquest àmbit. I pensam que la Direcció General de Política Lingüística, que la Direcció General que hauria d'haver, no ha prou de poder que el català i l'occità hagin aquesta centralitat. Ens demanam si no seria millor, si no se pot considerar la possibilitat que aquesta Direcció General gesqués de cultura i passe a formar part de presidència. Dieu no ha sentit
sonque política lingüística des de l'àmbit de la cultura, sinó que hem de retornar a aquesta centralitat des de la llengua. Incrementar l'ús social de les dues llengües pròpies i nacionals. Aquest és el gran repte que hem. Hi ha diferents àmbits en aquest govern, més també que han a veure amb l'estat espanyol, on català i occità no són habituals, són llengües minoritzades, són llengües perseguides, són llengües oprimides per diferents poders. En vam a citar diversos. Àmbit de la justícia. El 70% dels treballadors en condicions de treballar en català, més el 8,4% de sentències en aquesta llengua. Són que el 8,4%. Per què? Se podem en català. Perquè no sé més de més nombrosos casos de coacció lingüística en els jutjats, amenaces en retard dels processos, amenaces de sentències subjectives, se no s'accepta la llengua del règim. S'està treballant prou des del Departament de Justícia en que la llengua catalana sigui la preeminenta en aquest àmbit? A nosaltres la resposta és que no. És cert també que si parlem d'altres àmbits, per exemple, de la sanitat, el desconeixement de català i occità dificulta l'atenció substitut oral als catalanoparlants i als occitanoparlants. El castellà acaba sent la llengua comuna i no s'ha pres cap mesura des del Departament de Sanitat, des de cap altre departament, en garantir els drets lingüístics de les minories. Les queixes sobre els equipaments de salut pública o concertada són constants, sobretot, com diguem abans, en el que tany a l'atenció oral. Els metges, el poder dels metges, el poder de les infermeres, també vulnera els nostres drets lingüístics. El Departament de Sanitat no està en absolutament arreu. Parlem de seguretat i de forces policials. Així vam a diferenciar responsabilitats, perquè per un costat hem les forces policials de l'Estat que ocupen el nostre territori i que ens imposen les seves normes també en el que tany a la llengua. És un que cal rebrembar, per exemple, recents incidents com la Guàrdia Civil en l'aeroport de Prat, que imposa parlar en castellà a un catalanoparlant. Però també ens cal parlar dels cossos de seguretat catalans. Avui he llegit una notícia que denunciava el maltracte reiterat i continuat dels Mossos sobre l'occità. L'occità ha passat de puntuar com a català en els concursos de noves places públiques a este considerat per dejús de xinès, de romanès, de turc o de qualsevol altra llengua d'aquest món. Perquè una llengua oficial és denigrada tal pel cos de Mossos d'Esquadra per a funció pública d'aquest país. És inadmissible. És insultant. El Departament de Gestió d'Interior i la funció pública d'aquest país no en absolutament arreu. Permeten que el govern maltracti l'occità. Passam a l'àmbit econòmic. Centenars de normatives imposen el castellà en món de l'empresa. De fet, en 2015 l'estat espanyol n'aprova 101 regulacions que prioritzen el castellà i són que una que ha en compte les altres llengües oficials en les diverses comunitats. 101 a 1. El castellà no és la llengua perseguida en aquest país. El català i l'occità. I així parlem del Codi de Consum, aprovat en 2010, una llei que era destinada a ampliar els drets dels consumidors catalans, amb un apartat lingüístic que prevé l'etiquetatge de productes en català, però que en la realitat ens ha de veure que el 90% dels productes són il·legals, no compleixen el Codi de Consum. És especial dramàtic també el tema de l'atenció telefònica de les grans empreses d'assegurances, de companyies de subministraments, d'aquestes grans operadores que ens volen vendre causes o que ens estan informant.
Els multinacionals també, que ens telefonen des d'hora de territori peninsular i que marginen diàriament el català i el castellà. Tu és obligat, si vols parlar d'Amèric, a en castellà. L'administració catalana tampoc met en els productes etiquetats en català, no exigeix els concessius. Auem Coca-Cola, auem Danone, auem ULA, però sí, no passa res. L'etiquetatge en català no canvia. El poder dels multinacionals vulnera també aquests drets lingüístics nostres. Et deixaré així i continuaré amb el llistat de greuges en la segona part de la intervenció. Gràcies, senyora Boya. Respon el senyor Santi Vila, conseller de Cultura. Molt bon dia, molt honorable presidenta, il·lustres diputats, diputades, il·lustre diputada, molt bon dia. Bé, d'entrada agraeixo que vostè s'interessi i es preocupi novament per la qüestió de l'estat de la llengua, de l'ús de la llengua al nostre país, de l'ús de les llengües en el nostre país i que ho faci des d'una perspectiva de compromís amb la defensa, sobretot de les llengües que aparentment es podrien considerar minoritàries o minoritàries. Vull aprofitar per saludar la directora general de Política Lingüística que ens acompanya i que segur que alguna de les afirmacions que vostè ha fet l'han ruboritzat com a mínim la meitat que a mi o similar. Bé, d'entrada, fer-li notar que ens equivocaríem si qualifiquéssim la llengua catalana, també fins i tot segons com les altres llengües que es parlen a Catalunya, com a llengües minoritàries, com a llengües minoritzades, i encara més ens equivocaríem si l'aproximació a aquest tema fos una aproximació feta des del victimisme. És un disbarat rotund dir que la llengua castellana pateix persecució a Catalunya, és un disbarat rotund, però em sembla que també és una exageració plantejar que fets puntuals que s'hagin pogut produir i que, si convé, doncs en aquesta intervenció abordarem a l'entorn de l'ús de la llengua catalana, doncs també ens permetin afirmar categòricament que la llengua catalana o que l'occità pateix una situació de persecució a Catalunya. No ens consta, no hi ha cap dada objectiva que permeti fer aquesta afirmació. Ni la llengua castellana en aquests moments està sent perseguida al nostre país per cap institució, ni tampoc la llengua catalana ni l'occità pateix cap tipus de persecució. Afirmar que el català és una llengua minoritària no s'ajusta a la realitat sociodemogràfica del nostre país, sense cap mena de dubte. Som una nació, en aquests moments una comunitat d'uns 10 milions de catalanoparlants i no ens atenem estrictament als límits administratius de Catalunya i en aquest sentit parlant ens assemblem a nacions com Dinamarca o tantes altres que també tenen una comunitat de parlants similar. Tampoc l'estatus jurídic del català ens permet afirmar que siguem una llengua minoritària o minoritzada, etc. Em sembla que no s'ajusta i tenim un ordenament legal que ens dona les garanties de protecció jurídica necessària. I encara millor, per la realitat de l'ús de la llengua catalana en aquests moments, com exemplifica la situació del català en base a tots els estudis i informes que hem fet des del departament, doncs passa un moment raonablement positiu, especialment si som conscients de la realitat sociodemocràtica en la que es produeix la situació del català i la situació de les llengües. No s'oblidin vostès mai d'aquesta realitat sociodemogràfica tan complexa del nostre país. El 35% de la nostra població ha nascut a fora de Catalunya. Per tant, aquest és un element qualitativament rellevant que justifica determinades polítiques proactives que fem vinculades a drets lingüístics personals, drets lingüístics de ciutadania. I en aquest sentit, per tant, efectivament, és un desafiament que tinguem el 17% de la nostra població que ha nascut a l'estranger i que tinguem pràcticament un 18% de la població que ha nascut fora de Catalunya a la resta de l'Estat. En aquestes circumstàncies, les nostres polítiques de promoció del coneixement i de l'ús del català crec que donen uns resultats raonablement positius. Així ho confirma, efectivament, que malgrat que tinguem més de 662.000 persones que la seva llengua inicial no era ni el català ni l'occità, doncs en aquests moments mostren interès per aprendre la llengua catalana. Entre d'altres coses, això és el que ens permet constatar que el 94% de la població de Catalunya en aquests moments entén el català, que el 80%
dels nostres conciutadans no només l'entén, sinó que el sap parlar, i que en el cas de l'aranès, que segur que també li preocupa moltíssim a vostès, en aquests moments, una dada raonablement positiva, el 80% dels aranesos entén el català i el 50% el parla si així ho desitja. En aquestes circumstàncies, el govern, que no és dirigista, el que hem d'anar fent és veure en quin dels diversos àmbits, efectivament, en l'economia, en la relació dels ciutadans amb les institucions, la presència de la llengua catalana progressa adequadament o no. Li vull dir en aquest sentit una bona notícia, i és que la llengua catalana, des del punt de vista, per exemple, de la seva presència en l'esfera digital, viu un moment molt positiu. I per tant podríem dir que és una llengua que ha afrontat amb èxit el desafiament de la modernitat. I en aquest cas, doncs, que tinguem que les 10 webs més visitades en el nostre país siguin ja visitades en català és una bona notícia. Com ho és que 6 dels 10 sistemes de missatgeria digital més utilitzats que tenim a Catalunya també ho siguin en català, el WhatsApp al davant de tots. O que 4 de les 10 xarxes socials més utilitzades al nostre país siguin també en català, és una bona dada. Des del punt de vista del comportament dels mercats, vostè s'hi ha referit, efectivament la situació és molt diversa. I tenim un entorn metropolità a l'entorn de Barcelona, un entorn metropolità a l'entorn de Tarragona, que no respon, efectivament, de la mateixa manera a la situació sociolingüística que la resta del país. Ciutats com Girona, com Tortosa o com Lleida, evidentment estan al davant de la rotulació i del tracte dels ciutadans i ciutadanes en català quan se'ls dirigeixen. D'altres ciutats, d'altres contextos a l'entorn metropolità, els resultats no són tan positius. De totes maneres, hi ha un fet que ens sembla que és qualitativament molt rellevant, que és que incrementa sistemàticament cada any de forma recurrent l'interès per aprendre el català. Això vol dir que la nostra llengua, si em permet aquesta apreciació subjectiva, és una llengua apreciada des del punt de vista de la promoció social, des del punt de vista de l'ascens social. I quan un ciutadà percep no només que una llengua és bonica, sinó que a més li és útil, estem davant d'un escenari raonablement positiu. I aquest és un element distintiu que efectivament les polítiques públiques acompanyen, no dirigeixen. En aquest sentit, per tant, jo crec que el Consorci per la Normalització Lingüística fa bé de presumir que ja té en aquests moments a les seves esquenes més de 1,7 milions d'alumnes formats i que en aquests moments tenim una xarxa raonablement robusta amb 22 centres, 146 punts d'atenció. En definitiva, instruments que és evident, i vostè s'hi ha referit, que si tinguéssim estructures pròpies d'estat podrien ser reforçats, que si tinguéssim més pressupost podrien ser més reforçades. Perquè és evident, vostè s'hi ha referit, jo no m'hi vull entretenir més de lo imprescindible per no caure en aquest discurs victimista que no ens aporta massa res. És evident que sistemàticament l'estat espanyol ha estat incapaç de fer les polítiques adequades de promoció, de protecció de les llengües des de la seva perspectiva en risc de ser minoritzades. És evident que l'estat espanyol l'ha incomplert, com és evident que el govern de Catalunya hi hem plantat cara. En aquests moments tenim fins a 5 lleis que ha aprovat aquest Parlament per iniciativa del govern de Catalunya que estan sotmeses a la suspensió per part del Tribunal Constitucional. És evident. I vostè s'ha referit a l'incompliment sistemàtic de la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries ratificat l'any 2001 per part de l'estat espanyol. És cert, tan cert com que sistemàticament el govern de Catalunya hi ha plantat cara i ha pres les iniciatives necessàries. Després, vostè s'ha referit a alguns aspectes que tenen a veure amb incidents puntuals que s'han produït en una comissaria de policia concret o que s'han produït, en aquest cas, en punts fronterers, a vegades s'hi produeixen, o fins i tot en el sistema aeroportuari a través d'AENA. Bé, en aquests casos, si convé, en el torn de la rèplica jo li explicaré el protocol en què actuem. Ara bé, és molt important que tinguem molt clar que la tendència general és de reducció absoluta de les incidències. I amb estadístiques des del 2010 fins al 2017 és evident que la llengua i les llengües a Catalunya no són un conflicte, encara que a alguns els agradaria que fossin un conflicte, i els agradaria als extremistes de l'un i de l'altre costat. Però la llengua al nostre país és un espai de trobada, de promoció personal, col·lectiva. Per tant, no fem d'un tema que és molt valuós i un senyal d'identitat nacional molt important, un tema de conflicte. Per què no ho és? I és injust aproximar-se. És injust i és erroni. És fals.
i no hi ha ni una sola dada que ho acrediti. El 2010 teníem 7.818 peticions, que no vol dir queixes, vinculades a la situació de la llengua o de com accedir a l'acreditació d'uns nivells de llengua, etc. El 2016 en tenim 2.673. 7.818 contra 2.673. Però és que vinculats a qüestions de drets hem passat de 704 a 203. I, de fet, dintre aquests 203, fixi's, que això potser és el que a vostè la porta a la confusió, si atenem quina és la percepció des de les xarxes socials o des dels mitjans, no estaríem davant d'uns 200 casos, sinó davant de prop d'uns 500. Quan es tracta d'acreditar aquestes queixes formulades a través dels mitjans o de les xarxes, t'adones que sovint no hi ha causa, no hi ha res a dir i que el conflicte ha vingut per altres raons i que el tema de la llengua és un tema llancívol que l'una part o l'altra aprofita. En definitiva, que és evident que la llengua catalana necessita de l'estímul, de la promoció, de la seva protecció, com la llengua de signes, com l'aranès, però creiem honestament que el govern de Catalunya està fent d'una forma raonablement positiva la seva feina i en tot cas queda a la seva disposició per si no hi està d'acord. Gràcies, conseller. Té la paraula la senyora Boia. Sóc escandalitzada perquè un conseller de Cultura confonga minoritari i minoritzat. Són dos conceptes que no han res a veure. En segon lloc, vagin a un jutjat i veurà el que era minorització. Dieu, no hi ha cauxigat, la vet, nosaltres no en victimisme, ja que ho hem explicat, però vostè està en un cofoisme sense haver anat tas llocs on la llengua catalana, la llengua occitana, ell minoritzada. Parle sense coneixement de causa. En tercer lloc, parlar de llengua comuna no ha arren a veure d'on has nascut, d'on has vengut, d'on has anat i d'on has tornat. No ha arren a veure. No és que argumentacions etnicistes, així estan parlant del català, de l'occità com a llengües comunes en els seus respectius territoris. I si seguim amb el llistat de greuges, podríem parlar encara de el que passa en ensenyament, com s'estan financiant determinades escoles d'elit lligades a l'Opus Dei, com el poder religiós i econòmic d'aquestes grans famílies lligades a l'Opus Dei imposen el castellà en ensenyament i s'estan passant per forro la immersió lingüística d'aquest país. Nosaltres les estan finançant, aquestes escoles concertades. Podem parlar de les universitats públiques on assignatures anunciades en castellà passen a en català, passen a en castellà perquè el professor decidís o perquè hi ha un alumne que aquí imposa. Qui decidís la llengua vehicular en les universitats? El Departament d'Universitats, la Conselleria de Cultura, qui et decidís? Parlem de cultura, parlem del que està passant en el món del cine. El baix percentatge de produccions catalanes que sent en llengua pròpia. Els Premis Gaudí, guaire pel·lícules hi hauria etes en llengua catalana. Hi ha vergonya que s'estungui finançant pel·lícules que no aposten per a normalització, que estan sotmeses a les dinàmiques del mercat global, sotmeses a aquest fantasma de les taquilles, sotmeses a l'autocensura del nombre d'espectadors. Vostès estan incomplint el dictamen de la Comissió Europea del 2012 que estableix l'obligació de doblar o subtitular la meitat de les pel·lícules en català, no aquesta nen. Parlem del món editorial. Traspassen les competències de l'ISBN a l'Agència Espanyola de l'ISBN, que incomplís totes les obligacions que hi ha, no podem demanar codis ISBN en català i, a més, constatam que hi ha una desigualtat brutal en l'oferta dels llibres que s'ofereixen en una llibreria. Vostè entra en una llibreria, secció castellà, secció català. Són més caros, són més amagats i no hem tots els títols, que està en el Departament de Cultura en món editorial perquè se normalitza el castellà. I parlem dels mitjans de comunicació, de la corporació. Ens imposen als occitans els topònims en la seva variant francesa. Això què és? Això què és? Per què hem d'aguantar nosaltres això? Siguem una llengua nacional.
Podem parlar també que vostè ha dit dels constants atacs a la unitat de la llengua. Les sues estadístiques no són les de Plataforma per la Llengua. Si vol llegir els informes que han anat des de 9 anys, veurà que les discriminacions greus en aquests períodes han estat de 150. Vostè diu que no hi ha res, que hi ha victimisme. No sé què vol que li diga. Nosaltres pensem que les administracions espanyoles en moltes dels catalanes neguen l'atenció al ciutadà, ens insulten i ens agredeixen com a catalanoparlants i occitanoparlants. Els occitanoparlants, que el 80% dels aranès hi coneixen el català no era dada important. El percentatge de catalans que coneixen l'aranès, que hi també llengua oficial. El percentatge d'aranesos que parlen aranès, que hi són un 17%. Cada cop hi ha menys interès en aprendre l'aranès. Amb aquesta interpel·lació el que s'ajaram i de denunciar que se permet que els diferents poders fàctics d'ací, d'aquí, si les nostres llengües pròpies, amb l'objectiu de millorar l'ús social del català i de l'occità, de trencar aquestes dinàmiques que ens imposen el castellà i bastir la república de reconeixement dels drets lingüístics de tutti. Això no és una competència del Departament de Cultura, sinó que hauria d'estar de tot el govern. Moltes gràcies, senyora Boia. Té la paraula el conseller Vila. Moltes gràcies, senyora presidenta. Il·lustre diputada, per donar resposta ja una mica més precisa, des del punt de vista instrumental, el fet que la Direcció General de Política Lingüística depengui del Departament de Cultura o depengui de Presidència és una qüestió d'organització i de repartiment de les competències del govern. Per tant, això no tindria més dificultat que el govern, en el moment d'organitzar-se, adscrivís les polítiques de la Direcció General a un lloc o a un altre. Per tant, aquí no tinc una opinió formada. Nosaltres creiem que el fet que estigui vinculada al Departament de Cultura té un avantatge, i és que segurament l'allibera del focus des del punt de vista polític que suposa estar vinculat a un departament com el de Presidència, molt més pressionat per raons de tipus polític en el mal sentit de la paraula, i que normalment un Departament de Cultura, un Ministeri de Cultura viu en un pla no tan pressionat per una agenda política partidista, conjuntural, circumstancial. Des del punt de vista de l'apreciació que vostè ha fet de si som minoritaris o no, li he intentat distingir precisament que crec que no és correcte aproximar-nos a la situació del català, en concret, com la d'un país que té una llengua minoritària. És fals. Ni per raons demogràfiques, ni per raons jurídiques, etc. Que hi hagi intents de minorització, és evident. És evident. Intents de minorització, sí, però que siguem una llengua minoritària crec que és rotundament fals. No sé si ens hem entès o si no ens hem entès. No ens hem entès. Doncs si no ens hem entès, doncs deixem-ho estar. En tot cas, en relació als aspectes concrets, jo no voldria haver caigut, evidentment, no en el victimisme, tampoc en el triomfalisme. Tenim algun punt feble encara, algun taló d'Aquil·les, i el Departament de Justícia o tot el que té a veure amb el que passa des del punt de vista de la llengua als jutjats és un punt feble. Que només tinguem en aquests moments a Catalunya poc més del 8,5% de les sentències en català ens identifiquen un problema. També és veritat que efectivament cada vegada hi ha més processos judicials que es duen a terme en català. I també és veritat que depèn de cada jutge. I comencem a veure com hi ha situacions en què efectivament hi ha molts jutges que prenen consciència que garantir el dret lingüístic a cada un dels seus ciutadans doncs és un fet que distingeix una democràcia des del punt de vista qualitatiu. Vostè s'ha referit a qüestions que tenen a veure amb la presència del català en escoles concertades o en escoles privades. No hi vull entrar, crec que els nostres punts són tan diametralment oposats que és que no hi ha maneres ni de trobar un punt denominador comú. La seva visió és una visió impròpia d'un país avançat i modern i per tant jo no puc compartir en cap cas entrar en aquesta discussió que a més ens allunya del tema de la llengua. En relació al cinema, dir-li que el govern de Catalunya estem molt compromesos en el doblatge encara de les pel·lícules que s'adrecen a un públic infantil i familiar i sobretot amb la subtitulació de tot aquell producte audiovisual que en aquests moments s'adreça als adults. Entre d'altres coses per respectar també la llengua pròpia de les diverses creacions, de les diverses produccions.
Ens sembla que tenim l'oportunitat, efectivament, ara que estem decidits a fer un país nou i millor, conjuntiva, que els nostres conciutadans també millorin les seves habilitats des del punt de vista de l'aprenentatge d'altres llengües. Que en el nostre sistema audiovisual, que en la nostra televisió, que en l'accés a les sèries de ficció, el govern de Catalunya afavoreixi la subtitulació, per tant l'accés en català, però també l'accés a una visualització en llengua original, ens sembla que és una virtut, que és un valor. En relació a la situació de la literatura, dir-li que enguany el Departament de Cultura, si en alguna cosa invertirà, és en el foment de l'hàbit de la lectura. I en aquest sentit, parli vostè amb tota la cadena de valor, des dels autors fins als editors, fins als distribuïdors, fins als traductors, vinculats al món del llibre, i veuran com la complicitat amb el Departament de Cultura és total. S'incorporen noves línies de subvenció per afavorir la traducció. Estem encara avui, dijous, a la Fira Internacional de Bolonya com a país convidat amb tot un sector d'autors, de traductors, d'il·lustradors encantats amb la feina que s'està fent des del govern de Catalunya, perquè efectivament les traduccions es multiplicaran, i a les dades ens referirem, i la presència i la vitalitat del sector, del món editorial, de l'autoria, dels il·lustradors en relació a la literatura i a la llengua catalana en concret és, jo crec, francament positiva. En tot cas, insisteixo, és evident que en una situació d'estat propi, amb estructures d'estat de veritat compromeses amb el foment de la diversitat com un valor i no com un problema, doncs les coses encara serien millor. De totes maneres, però, jo fugiria de discursos victimistes que són impropis d'una societat moderna, avançada, i més propis del segle passat que no del 2017. Moltes gràcies, senyores i senyors diputats. Gràcies, conseller.